Avui he tingut una disputa amb el meu cap. Li he deixat les coses clares, jo mai he volgut ser manat. Hem parlat de temes bàsics, temes de seguretat, però els nostres punts de vista resultaven allunyats. La direcció de l'empresa mai ens ha fotut ni cas. Som peons de gamma baixa, personal poc qualificat. Ningú ens pot negar el nostre dret a millorar. Queixar-nos i fer denúncies el que creiem que no és normal. Volem un treball segur, una feina amb dignitat. Ja sabem que tots ens miren com a pobres desgraciats, perquè sempre anem bruts, sempre anem empolsinats. La nostra feina ens agrada, som treballadors de carrer. Recollir escombraries, netejar aquest merder. La nostra feina ens agrada, som treballadors de carrer. Recollir escombraries, netejar aquest merder. Avui he tingut una disputa.